Què passa, mites? Tot a lloc, benvinguts un dia més aquí al nostre canal i el primer que farem és saludar els nostres companys habituals. Hola, Sergi. Bon vespre, companys. I hola, Adri. Hola, què tal? Nois, avui, segona setmana de juny, farem un vídeo molt especial, una secció que ens encanta a tots. Nois, avui toca Mòrbola One! Bravo! Bé, m'agrada. Carrera número 6 del campionat, nois. No ens demorem més i anem a fotre-li canya. Adri, dóna-li play al vídeo. Endavant! Aquí tenim el circuit. Atenció. Circuit passat per neu. Quanta recta, no? Una recta brutal. I a més, calada. El meu vuitè, Shock Thunderbolts, vuitè. Ahí estamos. Hòstia, Tu, Sergi, t'has vist? Jo vull que m'he volgut tornar als orígens anant de rosa i veig que surtin 14. Aquí veiem el circuit molt interessant, amb una recta eterna passada per gel i unes curves revirades al principi. I ara està aquí a punt de començar la carrera. Surto jo en tercera posició, Team Orangers. Atenció, a punt de començar, s'encenen els semàfors, s'apagaran en breus. Comença la carrera! Atenció, ha sortit molt malament. Team Orangers ha perdut una posició. I els meus gairebé primers. I els segons! Team Shock, que són els de l'Adri, però han tingut aquí un petit accident i perden una mica de posició. Team Ruth, que són els en Sergi, estan setens. I atenció, perquè aquí totes les caniques passen molt a prop unes a les altres. I atenció, perquè surt primer Team SMG, Team BLY, Team RIM i Team Orangers. Atenció, perquè estem nois, quarts, cinquens i sisens. Sí, tot molt igualat, Primera posició per Team Orangers, atenció. Team Ruth adavanta, es posa segon, segueix a Team Orangers. Atenció, atenció, que comença molt bé la carrera per tots nosaltres. Bueno, el de l'Adri està una mica endarrere. El meu va sisè, tio, d'un poc endarrere, no? Ja remuntarem, portem només 3 voltes. Team Orange, que ara és qui comanda la carrera, seguit de l'equip d'en Sergi, que ara nota la pressió de Team SMG. Atenció, perquè es prepara l'entrenament Team SMG. Hi ha hagut aquí un impacte. Guanya molt bé la posició, la manté molt bé Team Ruth. I s'enganxa Team Orangers. Atenció a la salida de la recta. S'enganxa Team Ruth. Aquest circuit és rapidíssim, Ha passat a 0,17. I ara agafa la primera posició Team Ruth. Atenció, perquè es fica primer ara Team SMG. Molts adelantaments en aquest començament de carrera. Adri, t'estàs anant endarrere. El meu s'està aquí morint, és que no hi ha potència de motor, falta potència. Uito, 13 ja. Estàs buscant excuses, ara, les caniques. No, tio, és que anava a 5 i vaig 13 ja, Què vol dir això? A 4 segons. Sóc el que ha baixat més posicions. Atenció, perquè es col·loca... Està primer Team SMG amb molta diferència i ara és Team Ruth, l'equip d'en Sergi, i Team Orangers, que es barallen per la segona posició, però no s'haurien de barallar gaire, perquè estan perdent el primer, que és Team SMG. Van a l'ascensor molt enganxats, tant Team Orangers com Team Ruth. Ara sembla que... Amb el que és aquest circuit, un segon és molt, de temps. Exacte. Sembla que s'ha desenganxat una mica, però es torna a enganxar l'equip d'en Sergi. I Adri, el teu equip ja està 14è. I bajant. Bueno, hem tingut problemes, però reclamarem una repetició de la carrera. Atenció, adelantament, aquí al final de la recta surten enganxades les 3 caniques, Team Ruth, Team Orangers i Team BLY, però ara és Team Orangers que està segon. Atenció, perquè fa un por fuera, no ha pogut. Ha intentat un por fuera la canica d'en Sergi, ha mantingut molt bé la posició. Atenció, perquè s'ha enganxat Team Orangers a Team SMG. Li farà la 340, no, aguanta molt bé la posició, Team SMG. I tornen a estar les caniques molt enganxades, 4 que 5 caniques a un segon. Atenció, perquè ha tingut un accident Team Orangers, ha perdut 2 posicions. Mare de Déu. Atenció, perquè sí que Team Ruth segon. Va per Team SMG. L'ha fet la d'en Sergi! La d'en Sergi! L'ha deixat enganxat a la curva! Totes les carreres fa igual aquest, en Sergi. Déu meu! No escolto els plors de l'Adri, estan a la 12a posició. Vaya, Timo! 2 segons, Team Orangers.
5 segons Team Shock i Sergi fa gol Penalització, àrbit. després d'una acció que és molt penalitzable. S'enganxa aquí a la recta, però té molta potència. La canica d'en Sergi està a 0,41 i el meu equip, cinquè a 2,49, poca cosa podem fer. Hem tingut un accident aquí a la sortida de meta i ara sembla ser que la cosa estarà entre Team Root, Team SMG i Team... Ojo, Atenció, t'has ficat primer, ah no, ja. Adelanta Team de la Y. Atenció perquè Team Root perd la primera posició, atenció aquí, quasi adelanta, s'enganxa a la recta i surt ben, atenció, a 0,04. Se ve l'ascensor. Sergi, per fora, no li surt bé, Team BLY agafa bé aquesta primera volta, Team Snow volta ràpida i sembla que s'han enganyat una mica els perseguidors, serà de moment cosa entre aquests dos. Sergi, com ho estàs visquent? Home, doncs amb nervis, començant molt malament amb la classificació, però un inici espectacular i bueno, tot el rato competint pel primer lloc, que veiem si es pot guanyar una altra vegada. Team Shock que ha remuntat 2 segons i mig i ja està a setena posició. Ai. Encara lluny, atenció perquè Team Root nota la pressió de ser SMG i s'estan barallant, s'està marxant Team LY, petita col·lisió aquí entre els dos, i atenció perquè Team Oranger s'enganxa a la carrera, s'enganxa al segon lloc. Déu meu, han passat totes enganxadíssimes a menys d'un segon les 4 caniques. Una altra vegada col·lisió que té a Sergi com a protagonista i ara és Team SMG qui s'ha quedat endarrere. S'agafen ara les 3 caniques, Team Orangers queda endarrere, ho ha intentat aquí fer un doble adelantament, però no ha pogut ser i ara és Team Root qui se'n va una mica i sembla ser que serà entre Team Wiseman, la canica del jugador dels Warriors, i Team Orangers, no, i Team Root que serà... Ja em volies avançar, Marc, abans d'hora? Doble adelantament de Team Orangers! Doble adelantament de Team Orangers! Atenció perquè aquesta no se la veia venir. Atenció perquè Team Root s'enganxa, vol fer la de sempre. No ha pogut ara. Atenció, Team Orangers agafa una mica de distància. I Sergi que s'està veient ara en pressió per inclús la tercera posició. Cinquè ara! Atenció! Hosti, Sergi, què està passant? Al final te venceré jo, Sí, Team Adri està a punt d'avançar Team Sergi després de tot el que ha passat i Team Orangers que ja agafa molta distància i no sabem si podrà agafar a Team BLY. Aquí tenim la tercera posició que està molt disputada. Team Sergi s'agafa les poques possibilitats que té encara de podi i passa a menys de mig segon per acabar... Jo encara confio, jo encara confio, mínim tercer. Ja anem quarts. Team Adri intenta també apurar les seves possibilitats i s'enganxa en aquest grup. Està arribant a la roda de Team Wiseman. Llàstima dels problemes que hem tingut a la meitat de la cursa, perquè estem fent molt bé. Està aguantant molt bé. Hem arribat a anar quasi últims. Està aguantant molt bé la carcassa de Team Adri. Atenció perquè hi ha una batalla aquí per la segona posició entre Team Root i Team SMG. Atenció perquè s'enganxen inclús a Team Orange. Ui. Team Root que no vol donar el vot. Atenció, a la penúltima volta s'enganxa. Fa molt bé aquesta curva Team Root. Surt molt ràpid. I Team Adri que està a punt d'avançar també a Team SMG. Última volta. Tot per decidir en quant al podi, en quant a la quarta posició. Atenció perquè Team Root està enganxadíssim al meu equip. Atenció perquè provar l'adelantament. No! Ha tingut un petit accident i s'ha quedat enganxat en allà. I això serà segona posició per Team Root. Per Team Marc. Atenció perquè hi ha 4 caniques per la tercera posició. Adri a punt d'agafar la quarta plaça. Qui passarà primer? Ara veurem tots com passen. És Team Root. I tercera posició enganxadíssima. Per mil·lèsimes, A 2 mil·lèsimes. Ha quedat... Centèsimes, perdó. No estava jo a mates a l'ESO i aquestes coses no les porto molt bé. Brutal la carrera, nois. Espectaculars. Segon Team Orangers. 15-20 punts feien falta perquè per la classificació ens estàvem quedant molt endarrere. Molt igualada, nois. Aquí veiem el podi. Què en penseu vosaltres? Com l'heu viscuda?
home, ha sigut de les carreres més igualades de totes, amb tot d'avançaments en tot moment. Ningú sabia com quedaria al final. Jo crec que ha sigut una carrera bastant espectacular, sobretot a les primeres posicions. Felicitats, nois, per aquests podis. Llàstima que jo no l'hagi pogut completar, hem tingut uns problemes a meitat de cursa, però al final hem quedat cinquens i hem arribat a anar quasi bé últims, La remuntada ha sigut molt gran. Molt bé, molt bé. De la 14 a la 4, quasi bé. Cinquè hem fet al final, però estàvem allà, Han remuntat i han acabat a poques dècimes del podi. Nois, m'alegro que us hagi agradat. Vam començar amb les carreres una mica fredes, però mica en mica van guanyant emoció i cada vegada són més igualades. Sí. Així que m'alegro que us hagi agradat. I espero que us hagi agradat també a tots vosaltres. I res, com diem sempre, bon dia, bona tarda i bona nit. I ens veiem al proper partit. Sense veu. Adéu.